Hem identificat 158 places o espais públics, zones peatonals, en tots els barris de la ciutat i en aquells fem unes neteges especials. Al marge de la neteja habitual, d'escombrar i netejar amb aigua, fem aquell plus de manteniments, manteniment de papereres, manteniment de contenidors, neteja de grafits, neteja de xiclets a terra, tot allò per mantenir en condicions l'espai públic.